La Banda Simfònica Unió Musical de Riba-roja del Túria va celebrar el dissabte 22 de novembre la festivitat de Santa Cecília, on després de celebrar la missa en el seu honor varen desplaçar-se en passacarrer fins l'Auditori Municipal, on es va fer l'acte oficial de l'entrada a la Banda Simfònica dels nous músics: Arturo Galisteo en el clarinet, Mavi Galisteo en el clarinet, Montserrat Escrits en el clarinet, David García en la flauta, Roberto Medina en el saxo alt, Vicent Folgado en la tuba i Pau Guzmán en la percussió. A continuació va tindre lloc el concert dirigit pel seu director, José Pascual Arnau. Estem celebrant la Santa Cecília, que sempre és el dia 22 de novembre, i entonces pues sempre fem una missa, fem un passacalle, la missa, i després un altre d'allí de la iglesia, així a l'auditori, i fem un concert. A nit també tingueren, bueno, has començat per la final quasi, tingueren a nit també els músics un soparet allí en el musical, i bueno, i ara fem el concert, i després tenim un soparet per tots els músics, i acompanyants que s'han apuntat, i això és el que s'estila això de la festa de Santa Cecília. Veiem que moltíssima gent de Riba-roja vos acompanya en este dia, no? És que van entrar també 6 o 7 xiquets. L'any passat n'entraren 14. Enguany n'hi ha 6 o 7, n'hi ha xiquets d'entrat. I això és. També han fet un concurs d'això de pintura, i també se va donar a xiquets de l'escola que han fet el concurs i han guanyat, van a donar-los també ara un premi. Bueno, l'assumpte és que l'assó de Santa Cecília s'alegren, tota la joventut que tenim s'alegren molt. Des de la directiva com se viu esta festa? La directiva, molt bé, molt bé. L'agarem també tots com els xiquets, com si fórem xiquets. Que se passeu bé este cap de setmana. I ara pues, també estan venent loteria i estan venent uns calendaris que és pel 75 aniversari que fem l'any que ve, que l'any que ve n'hi ha molts actes que fer, molts actes de la música, que és el 75. Hi ha que celebrar-ho. N'hi ha que celebrar-ho.